Què significa incorporar la perspectiva ètica en l'activitat professional més enllà de les bones intencions? La voluntat política de justícia i de promoció dels drets fonamentals de les persones exigeix que l'activitat professional incorpori la dimensió ètica, que és la que dona sentit a les dimensions científica, tècnica i jurídica de l'activitat. Cal recordar que tot allò que es pot plantejar científicament és tècnicament possible i jurídicament està regulat no sempre és èticament acceptable. Però construir la perspectiva ètica no és fàcil. Més enllà de fer explícits uns valors de referència, cal establir la forma de traslladar-los al dia a dia de la pràctica professional. Un dels principals problemes quan parlem d'ètica és que massa sovint es treballa des de la bona voluntat i s'oblida que el que realment compta són els resultats finals obtinguts i les conseqüències dels actes, no les intencions. Ètica, cura i responsabilitat professional. La línia ètica, responsabilitat professional i necessitats no materials té com a objectiu principal estudiar com construir una veritable cultura ètica en les organitzacions. En les diferents recerques que hem implementat, hem posat l'èmfasi especialment en els següents aspectes. Concretar què són les necessitats no materials en el desenvolupament humà i definir estratègies per a la seva consideració en els diferents marcs d'acció socioeducativa. Identificar de quina forma l'ètica és explícita en les organitzacions i les professions més enllà dels idearis i dels codis ètics. Conèixer quines són les infraestructures ètiques que permeten traslladar els posicionaments ètics a la pràctica professional i implementar-los en les organitzacions. Conèixer quines són les formes més habituals de gestió dels conflictes ètics en els equips quan aquests es donen. Sistematitzar una formació ètica àmplia i polièdrica en el treball social i l'educació social que inclogui una perspectiva filosòfica de fonamentació, una perspectiva estratègica de creació d'infraestructures de caràcter anticipatori i una dimensió tècnica d'implementació de les mateixes. Les aportacions que hem pogut fer en les diferents recerques estan possibilitant. Primer, identificar què són les necessitats no materials de les persones al llarg de la vida i construir estratègies per tenir-les presents en els diferents escenaris d'acció socioeducativa. Segon, elaborar mapes de riscos ètics i conèixer quins són les principals fonts de conflicte ètic en els equips professionals per tal d'anticipar-los. Tercer, construir infraestructures ètiques en les organitzacions que permetin sistematitzar la cultura ètica i abordar aquesta dimensió de forma col·legiada. Quart, sistematitzar mètodes col·laboratius de deliberació per gestionar els conflictes ètics de forma estructurada davant de situacions que no s'hagin pogut anticipar. L'ètica és un element central en l'exercici professional que no es pot plantejar únicament com a bona voluntat o militància política ni com posicionament personal. Ha de ser una construcció de caràcter col·lectiu i requereix formació per construir infraestructures ètiques que permetin traslladar els ideals al dia a dia de l'activitat. És una responsabilitat ineludible per assegurar un tracte just i respectuós a les persones ateses, però també per assegurar el benestar moral i emocional dels equips professionals.